Bé, bon dia a tothom i molt benvinguts a aquest 16è ja simposi de la Fundació Claret, que enguany amb molta satisfacció fem en col·laboració amb Cristianisme i Justícia, bons amics, a més, veïns de carrer, sobre aquest tema del cristianisme en la construcció d'Europa. Certament el que hem de dir que el que ho ha provocat de forma immediata era el tenir les eleccions al Parlament Europeu d'aquí poc, no? Tot i que la nostra reflexió certament no es limitarà només a la Unió Europea pròpiament, sinó que mirarem una mica el projecte d'Europa més en el seu conjunt. Clar que en el títol, el cristianisme en la construcció d'Europa, hi ha alguns implícits que val la pena explicitar perquè potser són els que donen els objectius que pretenem en el simposi. Vol dir que d'alguna manera existeix Europa com un projecte en part construït i en part en construcció. Això és una cosa que per molts pot ser evident, potser ara hi ha un cert, ja s'anomenen euroescèptics, alguns que això no ho veuen clar, potser també hi ha un cert desconeixement certament i potser decepció per com s'ha manegat, per exemple, tota la crisi, les polítiques econòmiques, les polítiques d'immigració. Hi ha una certa distància, fins i tot una idea de potser burocràcia més molt cara. És a dir, hi ha com una... No és un projecte, diríem, d'entrada molt clar, tot i que aquí deixarem molt clar que hi apostem i que val la pena, amb esforç i esperança, construir Europa. I d'altra banda, aquesta relació del cristianisme en aquesta construcció. Si parlem del passat, i no hi entraré perquè suposo que l'Alfons ja en parlarà, és a dir, el maridatge entre el cristianisme i Europa ha estat evident durant molts segles. No entendríem Europa, això està claríssim, ni els seus valors fonamentals, aquests que recull d'alguna manera el Tractat de la Unió i de la frustrada Constitució Europea explícita, evidentment té unes arrels cristianes importants. Ara, hem de tenir en compte una cosa, que després d'aquest maridatge, diríem, de tants segles, és evident que es va produir ara fa uns quants segles, diríem, un trencament fort, un conflicte importantíssim entre el que seria el cristianisme, potser l'Església Catòlica en concret, i el que són, diríem, aquests valors emergents de la modernitat, que curiosament o contradictòriament molts han sorgit precisament del sí i de la inspiració cristiana. I per tant, hem d'afrontar aquesta relació del cristianisme a la construcció d'Europa, diríem, des de la consciència que aquesta Europa en bona part és postcristiana o d'alguna manera ha sorgit emancipada del cristianisme a través d'un procés complex que hem anomenat de secularització que, si més no, té la vessant positiva d'haver establert la separació església-estat i la laïcitat com a espai de diàleg i de llibertat. Clar, la pregunta que ens podem fer, a part de dir si realment el projecte europeu és viable i esperançador per tots, que ja direm que al llarg de simposi respondrem de forma positiva a aquesta pregunta, val la pena, i de fet, el simposi està pensat perquè realment, no diria que entusiasmi, però que sí que ens faci valorar el que ja hem fet, el molt que hem fet a Europa després de tants segles de lluites fratricides bastant sagnants, tot l'esforç que hem fet de reconciliació i de fer un projecte comú s'ha de valorar moltíssim. Però clar, després hi ha l'altra pregunta, és per què els cristians hem d'estar interessats en construir Europa? Què representa Europa per a un cristià i per a l'Església? En aquest sentit, voldria fer referència a com respon a aquesta pregunta explícitament un document que va fer Joan Pau II, és d'aquests que es fan després d'un sínode, es va fer un sínode extraordinari de bisbes d'Europa, i ell va recollir d'alguna manera les conclusions una exhortació apostòlica que es deia Ecclesia en Europa, l'Església en Europa. Aleshores, ell deia: l'interès que l'Església té per Europa deriva de la seva mateixa naturalesa i missió. En efecte, al llarg dels segles, l'Església ha mantingut llaços molt estrets amb el nostre continent, de tal manera que la fesomia espiritual d'Europa s'ha anat formant gràcies als esforços de grans missioners i al testimoniatge de sants i màrtirs, a la tasca assídua de monjos, religiosos i pastors. De la concepció bíblica de l'home, Europa ha après el millor de la seva cultura humanista, ha trobat inspiració per les seves creacions intel·lectuals i artístiques, ha elaborat normes de dret i, sobretot, ha promogut la dignitat de la persona, font de drets inalienables. D'aquesta manera, l'Església
pel que fa depositària de l'Evangeli, ha contribuït a difondre i a consolidar els valors que han fet universal la cultura europea. En recordar això, l'Església avui sent, amb nova responsabilitat, el deure urgent de no dissipar aquest patrimoni preciós i ajudar Europa a construir-se a si mateixa, revitalitzant les arrels cristianes que li han donat origen. Ho he citat perquè sembla que resumeix molt bé una perspectiva, potser està vista només des del cristianisme, no? Faltaria veure com, evidentment, quan es produeix un maridatge com aquest, diríem, hi ha una influència mútua, no? És a dir, el cristianisme deu molt, Europa deu molt al cristianisme, però el cristianisme també deu molt a Europa en la seva també comprensió, no? Segurament, per tant, aquesta resposta caldria complementar-la. Jo voldria indicar només un parell de qüestions respecte d'això de per què els cristians hem de col·laborar en el projecte europeu. Primer, d'entrada sorgeix, com diu també el papa, de la missió del cristianisme, de construir el regne de Déu en els diversos àmbits en els que es desenvolupa la vida humana i personal i col·lectiva, i certament l'àmbit dels projectes continentals cada vegada seran més importants i decisius per a la vida de les persones i dels pobles. Els cristians, doncs, estem cridats a aportar-hi els nostres valors, les nostres experiències, conviccions, criteris, sempre en diàleg, és a dir, amb el propòsit d'enriquir i de ser enriquits. L'altra raó complementària és l'encarnació i la inculturació de la fe, que és la que li permet a aquesta ser significativa i eficaç en un context sociocultural determinat. I certament que el cristianisme va realitzar una llarga i profunda inculturació en la cultura europea. Però aquesta cultura ha canviat molt en els darrers segles i se'ns demana una, ja veiem, no gens fàcil, nova inculturació a la nova cultura europea. Hi ha un altre aspecte important en el que podem debatre avui, que és l'actitud o l'estil en què l'Església ha de fer aquesta aportació. Sobre això, clar, cal indicar que, no sé si malauradament, nosaltres, evidentment, com a Església hem contribuït, no? Però queda en molts sectors aquesta mena de prejudici de que l'Església, perquè ha portat 20 segles d'alguna manera manant i en poder, doncs sempre hi ha com el prejudici de que el que sorgeixi d'una església d'alguna manera encara poderosa doncs és més aviat és per imposar, no? I no per oferir i proposar. Certament aquí l'església, sobretot després del Vaticà II, ha fet grans esforços, no? Però amb tot se'ns imposa d'alguna manera la humilitat, la senzillesa, el diàleg autèntic del qui està disposat a donar però també a rebre, d'ensenyar però també a aprendre, i el despreniment de tota ambició de domini. Jo penso que aquesta actitud bàsica és fonamental de cara a una pretesa influència o aportació del cristianisme a Europa. Finalment, a part de dir què podem aportar o l'actitud amb la que ho hem d'aportar, ens hem de plantejar els mitjans. Com el cristianisme avui, ara que ha deixat de ser d'alguna manera aquest factor d'inculturació o aquest factor de socialització que, com ho era durant tants segles, en aquesta societat més aviat plural en tots els àmbits, però també el religiós, doncs amb quins mitjans l'Església pot d'alguna manera col·laborar. Al llarg del simposi suposo que aniran apareixent aquests mitjans. Sí que em sembla important indicar el canvi radical que suposa la nostra aportació en un context de pluralisme, com he dit, especialment el pluralisme religiós, i no ja de monopoli. Haurem de ser molt creatius per trobar noves maneres de transmetre la fe en l'àmbit familiar, és un dels grans desafiaments, i en l'àmbit de les pròpies comunitats cristianes, com transmetem la fe o l'herència cristiana. Com crear pensament i opinió a través d'institucions, de mitjans de comunicació, com podem interpel·lar, a través de quines vies pot arribar la nostra interpel·lació com a testimoni personal i comunitari, de compromís amb els col·lectius més febles i desprotegits de la societat. En definitiva, hem de trobar noves formes de crear cultura en el sentit més profund del terme, essent, com se sol dir, minories significatives. Com veieu, aquest simposi té moltes qüestions per plantejar i resoldre. Ho farem en la mesura que puguem, i deixant obert, i espero que ajudi a plantejar potser més preguntes, però també algunes respostes, alguns horitzons de respostes. I acabo fent referència a la persona que dona nom a la sala en la que estem i en la que fem els darrers simposis i la majoria d'actes de la Fundació Claret, que és la Sara Pérez Caldàriga, amb motiu de la minissèrie TV3, certament que se li ha donat una difusió de la qual podem estar contents, perquè realment és un testimoni extraordinari d'evangeli compromès. En una entrevista que li van fer,
el bisbe Pere normalment sol parlar bastant també del martiri, no? Del donar de la vida i dels màrtirs que ha tingut la causa de l'Evangeli o les causes, diríem, de la justícia, sobretot a Llatinoamèrica, no? A l'entrevistador, que això del martiri li sonava, dir, bueno, quin sentit pot tenir això del martiri, no? I el bisbe Pere Casalada va dir una cosa per mi molt interessant, diu, parlant del nostre primer món, podem dir d'Europa, no? Diu, si la gent no té raons per viure, menys encara trobarà raons per morir, o podem dir, per donar la vida, no? Ho he trobat interessant per dir-ho aquí com un bon exemple de com des d'una experiència cristiana autèntica podem interpel·lar, no? Podem interpel·lar, diríem, els esquemes mentals i la forma de plantejar-se la vida a Europa, no? Bé, doncs esperem que el simposi ens pugui ajudar a anar degetant i anar responent a aquestes qüestions no fàcils, no complexes, però molt interessants que tenim plantejades en aquest binomi cristianisme i construcció d'Europa. I ara deixo la paraula al Llorenç Puig, el director de Cristianisme i Justícia, amb el qual hem tingut la feliç coincidència de l'interès per tractar aquest tema del cristianisme a Europa, nosaltres amb aquest simposi i ells amb un projecte que explicarà aquest quadern sobre Europa en la cruïlla. Efectivament. Bueno, moltes gràcies i felicitar a la Fundació Claret per la iniciativa de també pensar que en aquest moment convenia fer un simposi sobre Europa i a més també la qüestió de que porteu 16 anys, és la 16a edició i per tant afavorir aquest clima i aquests espais de trobada i de sinergia. Per tant, molt content que hi hagi hagut aquesta sinergia entre Cristianisme i Justícia com a centre d'estudis, que hi ha un seminari social que intenta transformar, que intenta sensibilitzar el màxim nombre de persones i Claret, que té una vocació també sensibilitzadora, d'edició, de transmetre i cuidar els valors i la cultura cristiana i l'experiència cristiana de qualitat. Ens trobem a poc temps de les eleccions europees, per tant és evident que aquest moment és un moment significatiu i oportú, i també amb un temps gran ja a l'esquena de crisi econòmica i social, que és evident, i que ha estat ben profunda i que és ben profunda. En aquest context, de proximitat de les eleccions europees, però sobretot d'aquesta crisi, la pregunta d'Europa apareix i ja l'any passat vam intentar treballar en un seminari social sobre la qüestió europea. Quin paper havia de jugar la Unió Europea i la idea europea, diguéssim, en la construcció d'una alternativa o d'una possibilitat davant d'aquesta situació que estem vivint. Llavors es van posar en marxa dues persones que són experts en la qüestió europea, que són Alfons Calderón, que després tindrem l'ocasió de sentir, i Lluís Sols, i entre els dos han fet aquest quadern que teniu aquí també. El quadern que es diu Europa en la cruïlla. I us recomano que mireu també el dibuix perquè és un dibuix significatiu. Una Unió Europea sembla que està fonamentada no amb unes columnes sòlides, potser, sinó més aviat amb una sèrie de, ja veureu, de monedes que estan posades allà. Bé, pensàvem això, que és un moment oportú pel quadern i pel simposi, i per això va ser la feliç i genial coincidència que amb el Màxim comentéssim la possibilitat que l'Alfons Calderón pogués participar aquí, i vam dir, home, fantàstic, i que puguem col·laborar més intensament. La crisi econòmica també ha estat una crisi de la concepció de la Unió Europea, amb un moviment darrerament, podem dir, de cranc, una mica que potser hi ha hagut com certes reculades, s'han fet passos enrere i les últimes lleis que estan sortint tant a Alemanya com a Suïssa no forma part de la Unió Europea estrictament, però també i a Anglaterra també es van fent passes, diguéssim, enrere amb algunes coses que es donaven ja per assentades, que era la circulació de les persones, dintre de la Unió Europea. I per tant ha fet créixer una altra vegada el desencís i la sospita que tenim respecte del paper d'Europa. Quin paper ha de tenir Europa si és econòmicament plantejar condicions molt dures a la part meridional d'Europa i si a més va posant aquestes restriccions a coses que es donaven ja per fetes. I front a aquesta fragilitat que també anem apreciant, pensem que el mèrit del quadern és doble. En un primer lloc, recordar els orígens, que és el que suposo que ara farà sobretot l'Alfons. Els orígens de la Unió Europea, on és important veure el carisma dels seus fundadors.
veure la seva inspiració cristiana, la inspiració amb uns valors que també volen, que són humanistes i cristians, i uns valors per tant humanistes en el sentit ampli de la paraula, de construir una unió que no sigui només econòmica, sinó que també sigui social i democràtica i amb una inspiració humanista. I amb això podem arribar a aconseguir aquesta pau i solidaritat social entre els països europeus. Aquest és el somni. La pregunta és una mica aquest somni, com l'anem recollint i què està passant en aquests moments. I jo diria que també la part final del quadern ens planteja l'Europa que volem. Una Europa que ens plantegem com a necessària, aquí més aviat la posició és que Europa és necessària, perquè si no podríem caure amb l'euroscepticisme de dir no val la pena, millor que cadascú vagi ocupant-se dels seus problemes i no farem res, tots junts, sinó més aviat plantejar que sí que és necessària Europa, però que cal recuperar dimensions de ciutadania, dimensions de solidaritat, buscar que sigui una Europa més democràtica i fonamentada en aquests valors més nobles que tenim a la nostra cultura. Jo penso que has comentat i que sortirà justament el títol del simposi és ben significatiu. Quin paper té el cristianisme en la construcció d'Europa? Jo diria el cristianisme i els valors més profuns i més autèntics d'aquesta Europa que tots veiem que té unes arrels ben profundes, diguéssim. Doncs bé, aquesta és la situació que volia comentar, que estic molt content que hi hagi aquesta sinergia, que el simposi és un seure junts per veure no només el líquid, sinó també veure del coneixement i d'intercanviar les experiències i les idees, i que estem molt contents de poder participar i col·laborar amb aquesta trobada. Moltes gràcies. Gràcies.